Anem a veure quins són els elements bàsics d'una presentació. Però abans de començar, una coseta. Una presentació es pot fer amb PowerPoint, però es pot fer també amb altres programes. Es pot fer igualment amb Keynote, amb Impress o amb Prezi. Però bàsicament tots tenen els mateixos elements, que són els següents. 1. La plantilla. 2. Les diapositives. 3. Els objectes. 4. Les animacions. I 5. Les transicions. En obrir el PowerPoint o crear una nova presentació, ens trobem ja amb una diapositiva, però absolutament en blanc. No necessàriament ha de ser així, perquè si busqueu en temes de diapositiva o en la galeria, trobareu que el programa ja porta plantilles fetes per donar-li forma i color. Trobeu el format que vos interessa, seleccioneu i totes les diapositives que feu noves seguiran el mateix patró. Per exemple, trieu la que vos interessa Segona, diapositives. Teniu només una diapositiva, però podeu afegir-ne de noves perquè necessitareu una per a cada idea, insertant nova diapositiva o copiant i apegant la que ja teniu. Podeu fer totes les que vulgueu i teniu el disseny de cada diapositiva també en la vostra galeria. 3. Objectes. En una diapositiva podem incloure diferents elements. Els més habituals seran el text i la imatge. Podeu insertar un quadre de text o aprofitar el que ja porta. Quadre de text. Però en una diapositiva nova podeu fer exactament igual, simplement seleccionant quadre de text, donar-li el format que vulgueu i afegir dins el text que voleu incloure a la diapositiva. Després només heu de seleccionar les eines de format i donar-li el color o la mida que vos parega. Igual, exactament igual que feu amb el Word. Seleccionem el text i li donem el color i la mida que considereu convenient. Igual que afegim un text, podem afegir altres elements, com una imatge. Insertar imatge, en tinc una aquí a punt, la seleccioneu, la incloeu, la col·loqueu al lloc i li doneu la mida que considereu oportuna. Igual que hem fet amb un text o amb una imatge, podem incloure altres elements com un gràfic, un enllaç, una pel·lícula, un vídeo, una cançó, qualsevol dels elements que cabrien allí dins. 4. Animacions. Els diferents elements que hem situat en cada diapositiva podem donar-los animacions. Què vol dir això? Que podem dir-los que apareguen, desapareguen o facin algun moviment dins de la diapositiva. Per exemple, si seleccionem la imatge que tenim aquí i anem a animacions, en el vostre serà diferent, podem agregar un efecte per a que aparega en fer clic, com podeu veure, i per a que després desaparega en tornar a fer clic. Així és com es veuria
en la presentació en fer clic. Primer no està la imatge, fent clic apareix i en tornar a fer clic desapareix. I això val per a qualsevol dels elements que tenim en la diapositiva. 5. Transicions. Les transicions són els canvis que es van a produir quan passem d'una diapositiva a la següent. I això ho podeu determinar per a cada una de les diapositives o per a totes elles. Heu d'anar a transicions dins de la vostra galeria i seleccionar aquella que vos interessa. Ahí teniu l'exemple. Si voleu que s'apliqui a una, l'apliqueu només a una. I si voleu que s'apliqui a totes, li dieu la velocitat en què es produirà, lenta, mitjana o ràpida, i que s'aplique a totes. D'eixa manera, quan passem d'una diapositiva a l'altra, canviarà segons la transició que nosaltres hem decidit, com podeu comprovar. Nota final. El PowerPoint ha d'acompanyar el vostre discurs, no d'interferir en ell. No es tracta de demostrar quant sabeu de PowerPoint, quantes animacions domineu i quantes transicions conegueu. Per tant, heu d'evitar sempre abusar de les animacions, igual que heu d'evitar abusar de les transicions i tampoc heu d'abusar del tipus de fonts. Mesura. Sobretot, heu de tindre mesura. Jo no tinc ni brúixola ni diccionari, em passé la vida caminant de menut en deien revolucionari, però ara tremola el teu